Els capitells del claustre de Sant Cugat contenen escenes esculpides que narren històries on hi apareixen dones amb un fort protagonisme, algunes amb nom propi i de manera directa, com Eva, Maria, Maria Magdalena, altres com a símbol del bé i del mal, com la dona d'Apol·lo, les jolareses i les sirenes. En aquest capitell apareixen tres sirenes. Són la imatge de la sensualitat, la luxúria i l'engany. Es tracta d'una iconografia d'origen pagà que va ser adoptada pel cristianisme per tractar temes morals.